Des de fa uns anys, la ciutat d'Alcoi compta amb una oficina encarregada de gestionar les possibles gravacions cinematogràfiques que es duen a terme a la població. És la coneguda com a Film Office, una de les primeres apostes en matèria audiovisual dutes a terme pel govern que encapçala per tercera legislatura Toni Francesc. L'elevat valor patrimonial d'Alcoi i els seus múltiples i variats indrets han atret diverses produccions televisives i cinematogràfiques al llarg d'aquests anys, convertint-la en un plató cinematogràfic en potència. Ara, la regidoria de turisme alcoiana vol donar un nou pas per a facilitar, més si cal, l'arribada de més produccions a la capital de l'Alcoià. Ho farà creant una base de dades que incloga a tot el personal que pot requerir qualsevol d'aquestes gravacions. D'aquesta forma, facilitant la tasca a les productores, es vol multiplicar la xifra de gravacions i, per tant, de persones que poden veure's beneficiades per elles. La majoria dels perfils que es busquen són tècnics, ja que és molta més gent la que treballa darrere de les càmeres que davant en la majoria de produccions. L'any passat ja vam tindre un primer rodatge, per enguany estaven previstos dos més, i una de les productores ens ha demanat a la Film Office una sèrie de perfils professionals i artístics que, bueno, pues que no teníem previst aquesta part dins de lo que és l'oficina, aquesta base de dades d'oficis, i hem aprofitat pues, la demanda d'aquesta productora per fer aquest llançament a la ciutadania, qui estigui interessat poder formar part d'aquesta base de dades de la Film Office. En aquest cas, i per endavant, activar, n'hi ha no sols en tema promocional la Film Office, sinó que a la web donar-li aquest contingut més professional que servisca també d'eina per a interessats productores, per a directors de producció sobretot, que servisca de ferramenta útil. La base de dades que va crear Alcoi a la seva Film Office respon també a la futura gravació que la televisió regional A Punt vol executar en la ciutat dels Ponts. Per a ella ja es requereix de personal tant tècnic com artístic, entre les que es trobaran tasques com producció, script, tècnics de so, operadors de càmera, elèctrics, personal d'atrezzo i vestuari o perruquers. Totes les persones interessades en formar part de la base de dades poden inscriure's entregant el seu currículum a la Turisdinfo Alcoiana. La productora esta vol començar en els càstings pues, en el mes de febrer, perquè el rodatge en principi començaria en març-abril. Tenim temps de sobre, però jo crec que per encetar l'any és una bona oportunitat pues, per a la gent que està dins d'aquest món, que sàpiga que hi ha una possibilitat de faena. A part d'aquesta defiguració, nosaltres no la tenim, però també des d'ací faig la crida, vull dir, si algú està interessat en ser figurant, en compte de fer el càsting com s'ha fet, que quan arriba el productor sí que fa, pues, mitjançant els mitjans de comunicació, fa la crida, també podem tindre aquesta base de dades i qualsevol persona que estigui interessada ens porta el currículum. Amb aquesta iniciativa, Alcoi busca consolidar la seva posició com a plató cinematogràfic no sols pels seus decorats, sinó també per comptar amb el personal necessari per a qualsevol producció.